Som el que es veu. Una entitat pròxima que treballa pel benestar de la seva gent. Per això som clars. Per això estem amb tu. Les coses clares. Caixa Ontinyent.
Ai, jugar per. Thank you.
Som el que es veu. Una entitat pròxima que treballa pel benestar de la seva gent. Per això som clars. Per això estem amb tu. Les coses clares. Caixa Ontinyent.